Hola, com va? Soc Javi Off, benvinguts al canal d'Escacs en català. Avui farem un nou vídeo de tàctica, us porto una partida personal. Jo jugava amb negres, pots parar el vídeo durant un parell de minuts i troba el millor moviment de les negres. Doncs bé, abans de comentar el millor moviment de les negres, fem un petit balanç de material. Tant blanques com negres tenen exactament igualtat de material. Balanç posicional. Les blanques sembla que tenen millor posicionades les seves peces. Les dues torres estan fent alguna cosa, cavall bastant bé, alfil bastant bé, mentre que les negres tenen un cavall a la paret bastant dolent, aquesta torre encara no ha sortit de casa, encara està dormint, però les negres tenen una torre molt valuosa a la fila 2. Recorda la dita, torre a la fila 2 instal·lada, victòria assegurada, això en cas de negres, mentre que en cas de blanques seria torre a la fila 7 instal·lada, victòria assegurada. Doncs bé, aquí la torre blanca està atacant a l'alfil negre. Un error molt comú dels jugadors que comencen a jugar a escacs és m'ataquen una peça, m'aparto, m'ataquen una peça, m'aparto. I aquesta no és la filosofia. La filosofia és m'ataquen una peça, ja veurem si l'aparto, anem a veure si tinc una cosa millor a fer. I aquí les negres tenen una cosa millor a fer que apartar aquest alfil atacat, que és un escac, ja l'has vist, no? Torre per G2, escac, rei H1, única jugada. Fixa't que ara aquí el rei està acorralat a la casella H1, important. Llavors, ara què hem de fer? Continuem tenint l'alfil atacat, no? Què, l'apartem ara o hi ha una cosa millor a fer? Sí, hi ha una cosa millor a fer que apartar l'alfil, que és amenaçar un escaquimat. El veus? Sí senyor, és dir-li a la torre que està dormint, tu, torre, desperta't i vinga, vine aquí a atacar, que aquí estàs molt bé a casa teva, aquesta torre d'aquí. Vinga, va. Efectivament, torre E8 amenaçant un escaquimat a la fila 1. Doncs bé, aquí pots parar el vídeo una altra vegada i troba el millor moviment de les blanques per evitar aquest escac i mat. I et dono una pista. És una tàctica que en Shakhriyar Mamedyarov va utilitzar en la partida contra Fabiano Caruana que vam comentar al canal d'Escacs en català, aquella partida del Tata Steel Tournament 2018 de Gambit de Reina, doncs és el mateix recurs tàctic que en Mamedyarov va utilitzar en aquella partida contra Fabiano Caruana. Doncs bé, jo en aquell moment de la partida pensava que la tenia mig guanyada, no? Perquè pensava que l'única manera d'evitar aquest escac i mat és que la torre blanca anés a defensar la fila 1, és a dir, torre C1, jo aquí havia calculat que faria després G5 fotent fora l'alfil que aniria a C7 i després doncs tenia plans de, no sé, torre per B2, no? I diguem-ne doblar torres a la fila 2 i fer alguna cosa, no sé com, no? Però veia un avantatge important, no? Doncs res de tot això, tornem endarrere, aquí, moc la torre a E8, amenaçant un escac i mat a E1, i aquí la millor jugada de les blanques és... Enhorabona si l'has trobat. Torre D8 clavant a la torre negra. Quina jugada més bona de les blanques. Era un jugador català i sempre que jugo contra jugadors catalans del meu país pateixo molt. Som un país de grans jugadors d'escacs. Fixa't que ara aquesta torre està clavada. Aquesta torre no pot tirar endavant perquè darrere hi ha el rei. Quina jugada mestra. És una anulamenta de la torre total. Aquesta torre queda inutilitzada per aquesta clavada brutal d'aquesta torre blanca. És que m'ha encantat aquesta jugada, m'encanta aquesta jugada. Enhorabona al jugador català que va fer aquesta jugada. Déu-n'hi-do, i aquí doncs, les negres no tenen cap més remei que bescanviar torres. Quin remei, no? Torre per, cavall per. Aquí l'únic avantatge que tenien les negres és que aquest cavall queda aquí una mica estrany, queda una mica apartat del joc i mira, però molt ben jugat per part de les blanques, un 10. Continuem. Doncs bé, aquí continuo tenint l'alfil atacat i ara sí que ja va ser hora de moure'l, el vaig apartar, alfil C4 i va fer cavall C6 atacant-me al peó d'A5. Llavors jo aquí vaig preferir cruspir-me aquest peó amb la torre i diguem-ne així, alliberar la torre per poder alliberar aquest cavall, perquè aquest cavall està lligat per aquesta torre, no? Llavors vaig fer torre per B2, el cavall es va cruspir el peó i vaig fer alfil per A2. I a mi ja m'anava bé que aquest cavall estés aquí a la paret perquè també és una mica inútil, no? I ja m'estava bé, no? Que em cruspís aquest peó. No vaig voler defensar-lo, preferia que me'l cruspís i jo a canvi em cruspia aquests dos peons i tenia aquest peó passat. Continuem. Torre C8 escac,
rei H7, cavall C6, cavall per F3, aquí el company es va deixar un peó, va ignorar aquest peó, doncs jo vaig millorar el cavall, no? Cavall per F3, cavall S7, aquí m'estava correlant una mica, no? Tenia aquestes dues caselles controlades pel cavall i estava una mica incòmode, però bé, doncs no hi havia un perill, de moment, a curt termini no hi havia cap perill important, no? I ara aquí pots parar el vídeo i trobar quin pla tenen les negres. Aquí tenen les negres un pla que amb 2 jugades fan escac i mat. Sisplau, para el vídeo, mouen les negres, intenta dissenyar un pla d'atac, una xarxa d'escac i mat de les negres, sisplau, perquè és molt, molt, molt bonica. Doncs bé, si te fixes, aquest alfil F4 està protegint aquesta valuosa casella H2 que m'encantaria que aquest alfil no hi fos per jo poder fer un escac i mat àrab, se'n diu així, escac i mat àrab, escac i mat amb la torre i amb el cavall, no? Però aquest alfil ho impedia. Llavors, clar, havia pensat, i si foto fora l'alfil? Però no hagués servit de res d'aquesta maniobra, ja que l'alfil hagués pogut continuar controlant la casella, no? I això hagués implicat un afebliment de la meva posició perquè hagués obert la fila 7 i la torre m'hagués pogut molestar bastant, no? Per tant, era un pla que no era el correcte. Pensem una mica més. I si li diem amb aquest alfil que ens ajudi? I si aquest alfil fos aquí? Què passaria? T'imagines que aquest alfil fos aquí? Això és un escac i mat, no? Ostres, doncs fem-ho, no? Com? Com? Doncs hi ha 2 rutes per arribar aquí, no? La primera ruta que vaig pensar és aquesta. Alfil E6, atacant a la torre, alfil H3 i alfil G2, escac i mat. Però aquesta ruta tenia un petit problema, que és que si l'hagués fet, per exemple, no? Alfil E6 atacant a la torre hagués pogut anar a la fila 3 atacant amb el cavall i se m'esgarra tota la xarxa d'escac i mat perquè aquest cavall estaria amenaçat i aquest cavall era una peça imprescindible per l'escac i mat perquè controlava aquestes 2 caselles, no? Per tant, aquesta no era la ruta correcta de l'alfil. Doncs quina és l'altra ruta possible? Doncs aquesta, alfil C4, alfil F1 i finalment, alfil G2, escac i mat. I això vaig moure. Vaig fer alfil C4. Fixa't que ara la torre ja no pot vindre a amenaçar-me el cavall. Per tant, li tallo la columna a la torre, així la torre no em molesta. Aquí les blanques no s'oloraven el pla. Les blanques no s'oloraven que l'alfil aniria a F1. Això sembla un moviment de que, mira, de que milloro l'alfil, protegeixo el peó i bla, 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 bla. I aquí les blanques van moure D5 intentant coronar aquest peó, no? Doncs què? Ara què movem? Ja està, no? Alfil F1. Quin moviment més dolç, quin moviment més maco. I aquí les blanques ja no tenen res a fer. D6, per exemple, i alfil G2, escac i mat. Quin escac i mat més bonic entre torre, cavall, alfil, un escac i mat coordinat. M'encanta aquest escac i mat. És un dels millors escac i mats que he fet mai a la meva vida. Qui ha dit que una partida sense reines és ensupida? I fins aquí aquest vídeo d'escacs en català. Espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem en una propera ocasió. Merci, adeu! Junts vam alliberar París, vam tombar el mur de Berlín i navegant amb els vikings, empunyant l'antorxa com si fóssim Bonnie and Clyde, un parell de samurais. No ens farem enrere mai, fidels al repte amb tu. No hi ha 2 nits iguals, no hi ha dubtes ni temors, no hi ha principis ni finals. Invencibles, invencibles, invencibles.
a la conquesta dels 7 mars, pioners i agosarats, hàbits d'aventures com Neil Armstrong o James Cook, el desig d'anar més lluny, cap a mons desconeguts i els seus misteris junts. No hi ha dues nits iguals, no hi ha dubtes ni temors, no hi ha principis ni finals. Invencibles, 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 invencibles. Junts anem més lluny. Invencibles, invencibles. Amb tu me'n vaig, allà on em porti el vent. L'un al costat de l'altre som més forts i més valents. Amb tu me'n vaig i escapem d'aquest present que ha perdut tota innocència i la il·lusió de quan som nens. Amb tu me'n vaig, allà on